Avui, Josep Maria Jaumà, traductor al català de Philip Larkin, ens recomana una poesia d'aquest autor. Jo llegiré un poema que vaig traduir del poeta anglès Philip Larkin, que a mi em sembla que és l'últim gran poeta anglès i que, desgraciadament, aquí és inassequible perquè aquesta traducció la vaig publicar l'any 86, que és l'any de la mort del poeta, i ja es va exhaurir de seguida i no s'ha reproduït. Com que som aquí a aquest magnífic claustre, doncs m'agrada llegir aquest poema, que és un visitant agnòstic que visita una església antiga, i la meditació, la reflexió que fa sobre aquest. Es titula Anar a l'església. Bon punt m'he assegurat que no hi fan res. Entro i se'm tanca la porta de cop. Una altra església. Bancs, estores, pedra i llibres, tot de flors esgrogueïdes del diumenge, el llautó i les andròmines dalt del racó sagrat, l'orgue bufó i un silenci florit, tens, no ignorable, destil·lat Déu sap quan. Em trec el barret i els clips de bicicleta, reverent, i m'atanso amb la mà fregant la pila. Des d'on jo soc, el sostre sembla nou, netejat, restaurat, qui ho sap. Jo no. Pujo la trona i recitant uns pocs versos altisonants em surt amén, més fort del que jo havia imaginat. L'eco se'n riu breument. I ja a la porta signo el llibre i deixo 6 penics. Rumio si aturar-me ha estat inútil. Però m'he aturat, ho faig sovint, i sempre acabo més o menys així, preguntant-me què hi busco, preguntant-me què en farem d'aquests temples quan acabin completament decaiguts i en desús. En guardarem alguns per ensenyar-los, pergamins i cupons a les vitrines, deixant oberts els altres com estables? En fugirem com de llocs malastrucs? O a hora foscant vindran dones estranyes a fer que els fills palpegin una pedra o a collir herbes per a un càncer o en certes nits veure passar un difunt? Algun poder o altre es mantindrà en jocs, en divinalles, en l'atzar. Però també la superstició morirà, com la fe. I què quedarà quan ja no hi hagi descrença? Arbots, maleses, esbarzers, contraforts, cel, formes menys i menys identificables, objectius més obscurs. No sé pas qui serà el darrer, l'últim de tots, que vingui atret pel que l'indret va ser. Un d'aquells que graten, prenen notes i entenen. Un golut de ruïnes, un sonat per l'antic, pel Nadal, dels qui els agraden les casulles, els tubs d'orgue, la mirra. O bé serà, igual que jo, un fastiguejat, un ignorant, que sap que el sediment sagrat està dispers i tanmateix ve fins a aquesta cruïlla pels erms suburbials, perquè durant molts segles això guardà sencer i amb equitat el que ara rau separat, naixença, matrimoni, mort i coses així, per al qual fou feta aquesta gran petxina, perquè sense ni idea de per què la nau rància m'agrada de romandre-hi en silenci. Lloc seriós, en terra seriosa, dins el seu aire es troben barrejats els nostres deures, revestits com fats, reconeguts. Això mai no caduca, perquè sempre hi haurà algú que amb sorpresa sentirà la fam d'ésser seriós i vindrà gravitant fins a aquest sol.
li havien dit que s'hi faria savi, ni que solament fos pels morts que hi jeuen.